Calella, ciutat del bàsquet català. Això s'ha sabut aquesta setmana. Bé, se sabia des de feia temps, però s'ha fet oficial. Home, això està molt bé. Ser ciutat del bàsquet català significa que durant tot un any, l'any 2018 en aquest cas, es faran un munt d'accions a Calella i això és molt beneficiós pel bàsquet. Sí, és molt bo pel bàsquet i és molt bo també per Calella, que porta molts anys fent aquests campus a l'estiu i ho estan fent molt bé i porta molts anys apostant pel bàsquet i és bo que es premiï. Molt bé, hi va haver un partit de canalla, de petits, entre Calella i el Futbol Club Barcelona. Va ser un partit desigual. Veiem aquí aquest 24, que és alt, és potent, tot i això excel·lent. Jugada bé, en qualsevol cas, insistim, durant aquest any haurem d'estar molt a l'aguait de tot el que es faci a Calella, perquè seran un munt d'actes, sobretot per difondre encara més el món del bàsquet, tot i que al Maresme el bàsquet està molt arrelat des de fa pràcticament 80 anys. Però bé, això està molt bé, nois i noies. Jo crec que el bàsquet té una cosa molt bona, que és que també les nenes també juguen a bàsquet molt, i això està molt bé. Catalunya, entre les dones, és l'esport principal. És evident. Anem a sentir el que deien l'alcaldessa Montserrat Candini i el president de la Federació Catalana, Joan Fa, abans de parlar amb Pere Porta, el president del CENIS. Hi ha un tret destacat de la nostra ciutat, que és que tenim molt de sentiment de ciutat. I no és únicament per dir allò de soc de Calella, que també, sinó que tenir sentiment de ciutat vol dir que ens agrada que tot allò que fem es faci i que repiqui als diferents nivells. És donar-se a conèixer, també vol dir l'alcaldessa, vull dir no solament la gent del món del bàsquet, sinó tota la gent que visita la ciutat, que participa en aquests esdeveniments, potència, com si diguéssim, a l'esport, i també, com és evident, el club, dintre de la seva celebració aquest any dels 50 anys, en fi, és un valor afegit, un vector molt important de creixement i de donar a conèixer el nostre esport, els valors que realment van amb l'esport adherits amb el bàsquet, i és un mitjà important.